Aquí hi ha algú cremat. I aquí hi ha fogueres. Però com és que hi ha fogueres i no hi ha ningú? Com s'aguanten les fogueres sense ningú? No, no, allà hi havia fogueres enceses. Les hem passat. Sí, sí, han fet un escenari. Què és un escenari? El que no entenc són aquelles fogueres. Com pot haver-hi policia